Bueno, jo vaig tenir un vessament cerebral el 6 d'agost del 2015. Acabava de tenir la meva segona filla. En un principi tenia molt mal de cap, però no era conscient ni molt menys que podia ser un ictus, la veritat. I als 10 dies pues, estava dormint i em vaig despertar perquè ja era un dolor que em feia que no marxava ni amb cap medicament ni res. I bueno, de sobte pues, em vaig quedar que no podia moure el braç. Llavors estava amb el meu marit a casa, ja estàvem a casa, i va ser molt ràpid. Ostres, no puc moure el braç, em vaig assustar molt. I després el meu marit, ostres, tampoc la cama, no? I després ja vaig deixar de parlar de seguida, i el meu marit va anar corrents a trucar a l'hospital i bueno, va dir, no sé, és molt jove la meva dona, però crec que és un ictus. L'ictus és una alteració de la circulació cerebral que apareix de forma sobtada, brusca, i que afecta les funcions cerebrals, no? I que pot ser degut a un trencament d'una artèria, en aquest cas parlaríem d'una hemorràgia cerebral, o bé podria ser perquè es tapona l'artèria, que és la forma més freqüent d'ictus, i en aquest cas parlaríem d'un infart cerebral, d'una isquèmia cerebral. Les conseqüències d'un ictus poden ser molt greus. De fet, és la primera causa de discapacitat. Poden haver conseqüències del punt de vista físic, de dèficit neurològic, que afecta seriosament la qualitat de vida de les persones. Poden haver seqüeles cognitives des del punt de vista mental. De fet, juntament amb la demència tipus Alzheimer, és la segona causa de demència en el nostre entorn. I també seqüeles emocionals. Això suposa una càrrega emocional molt important, no només per les persones que pateixen un ictus, sinó també pel seu voltant, la seva família. He d'agafar el telèfon i hem de trucar al 112 perquè s'activi el codi ictus, i d'aquesta manera el pacient és traslladat al servei d'urgències, en hospitals que tenen personal especialitzat, per posar en marxa els tractaments més adient en cada cas d'ictus. És el més important. Cada minut compta, repeteixo. Cada minut que passa, més de 2 milions de neurones moren.